Si el que volem és tornar a gravar la pista perquè no ens ha agradat, la seleccionem i cliquem suprimir i tornem a gravar. Benvinguts, benvingudes, això és un tutorial de BandLab. Si la podem editar, ara ens posem al marge i amb aquesta fletxeta la podem fer més curta si volem, i per la banda dreta també, exactament el mateix. Després, la rodoneta aquesta que hi ha aquí dalt, això que ens faria, si cliquem aquí, ens va fent loops. Benvinguts, benvingudes, això és un tutorial de BandLab. És un bucle, com veieu. Benvinguts, benvingudes, això és un tutorial de BandLab. Benvinguts, benvinguts, en fi, etc. Ho tornem a col·locar tot al seu lloc. Copiar enganxar també és Ctrl+C, Ctrl+V baixa. El que hem de tindre en compte és que es posarà a la línia temporal que cliquem quan apretem el Ctrl+V baixa. Per dividir-la ens posem a la línia temporal on la volem dividir i apretem la tecla S. Fem aquí a la dreta també i ara podem seleccionar i esborrar.